vinent que el nostre, però crec que val la pena agrair el suport que han donat aquestes dues xarxes a la difusió d'aquest acte i a l'existència del portal. També crec que és de justícia que donem les gràcies a l'obra social de la Caixa, que no sols ens ha ajudat a posar en marxa aquest portal, sinó també que contribueix a totes les activitats de commemoració des de les que es van iniciar ja el 2011 amb el centenari de la secció filològica i encara doncs, les que continuaran el 2013 amb el centenari de les normes ortogràfiques. El record d'Antoni Maria Alcover, primer president de la secció filològica i també, deixeu-m'ho dir, illenc, com jo mateix, el record d'aquest nostre primer president ha estat sempre constant des del mateix inici del centenari de la secció. En l'acte d'obertura que va tenir lloc a Palma el 4 d'abril del 2011, ja es va fer un record en paral·lel dels dos grans lingüistes d'aquella primera secció, Alcover i Fabra, i la mateixa professora Perea va fer una intervenció en què va esmentar, però no va tenir temps d'explicar en detall, que s'obria aquest portal, que ara ja conté molta més informació i em sembla que anunciarà que encara creixerà, perquè, com els bons portals, és un portal acollidor. En anglès això potser s'entén millor, perquè diuen home, que vol dir llar, doncs voldríem sí, que aquest portal fos la llar de totes les informacions i dades que es poden recollir sobre Antoni Maria Alcover. Enguany, com sabeu ben bé, és l'any Antoni Maria Alcover perquè fa 150 anys que va néixer i també perquè fa 50 anys que es va acabar aquest diccionari Alcover Moll, que havia començat dient-se diccionari de la llengua catalana, que per Alcover en el mateix llibre queda clar que la llengua és una, però que per contingències, diguem-ho així, contingències polítiques i financeres, va adoptar aquest nom català, valencià, balear, que no desmenteix en absolut la unitat de la llengua. La nostra secció, a part de recordar Alcover durant les celebracions del nostre centenari, s'ha manifestat en actes específics dins de l'any Antoni Maria Alcover, el 13 de setembre, amb una taula rodona a la Fira del Llibre, en què també va participar Maria Pilar Perea, Joan Veny, Gabriel Jané Manila, sobre la figura d'Alcover, diferents aspectes. El dia 2 d'octubre hi va haver la Universitat de Barcelona, també amb el protagonisme de Maria Pilar Perea, la presentació de la traducció al japonès de 8 rondalles d'Alcover, traduïdes per Kotasawa i molt ben il·lustrades també. I avui fem aquesta tercera sessió dedicada a la feina filològica i en aquest portal, però encara els dies 18 i 19 de desembre, els qui seguiu aquest acte, recordeu que el dia 18 a Palma i el dia 19 aquí mateix farem els actes de cloenda. En aquest cas, el que celebrarem aquí tindrà com a, diguem-ne, plat fort la presentació de l'edició crítica de les rondalles d'Alcover, que és una de les grans obres que va fer, encara que no sigui una obra d'estudi filològic, però és, de fet és un monument lingüístic també. Doncs avui tenim el goig de sentir la presentació detallada d'aquest portal Antoni Maria Alcover per la persona que l'ha dirigit, que l'ha alimentat, que l'enriqueix contínuament, la doctora Maria Pilar Perea, que ha dedicat, jo m'atreviria a dir que més temps i més interès que ningú a estudiar l'obra d'Antoni Maria Alcover.
i per tant la coneix a fons, l'ha digitalitzat en molt bona mesura i això és el que ens permet fer-la accessible a persones de qualsevol lloc i en qualsevol moment. O sigui que moltes gràcies. Si al president li sembla bé, deixem la paraula a qui té les paraules més interessants i nosaltres farem de públic a partir d'aquest moment. Molt bé, endavant, gràcies. Bé, molt bé. Bon vespre. Primer de tot vull agrair tant al senyor Salvador Giner com al senyor Isidor Marí doncs, la seva... Ara, sí? Sentiu? Bé. Doncs la seva generositat doncs, per convidar-me en aquest acte i per, sobretot, haver permès o haver, diríem, potenciat el fet d'haver creat aquest portal. És veritat que jo havia durant molt de temps digitalitzat els materials, els havia estudiat, però més que amb obres aïllades, més que amb CD-ROMs, que ja han passat a la història, doncs el que calia era doncs, tenir un element de projecció com és un portal a internet. I en aquest sentit doncs, jo vull agrair una altra vegada doncs, l'acolliment, la generositat doncs, de poder posar aquests materials que són molt interessants i que amb aquestes possibilitats tecnològiques actuals doncs, podem fer diríem, cerques, podem fer comparances, podem fer estudis comparatius i jo el que voldria bàsicament és presentar el portal. Em podria allargar una mica i per tant intentaré de ser una mica breu. Aviam, és un portal que ja ha experimentat des dels seus inicis una modificació i això també li he d'agrair en Santi Muixac totes les facilitats doncs, per diríem, cada vegada donar una forma més pròpia a partir dels materials que es tenen. Jo també he preparat un PowerPoint, una miqueta, perquè puguem veure la història d'aquests materials, com és que són aquí i com s'han congriat. Bé, aquesta és la pantalla inicial i després veurem pròpiament en el portal, té ara com ara, diríem, és una cosa diríem, puntual perquè després anirà creixent, té 5 apartats. La presentació pròpiament, que és això, aquesta fotografia, les poques fotografies que tenim al Cuber amb un text il·lustratiu que va canviant. Una obra molt important, que és el butlletí del Diccionari de la Llengua Catalana, és molt important perquè hi ha molt de contingut, tant doctrinal, tant ideològic i tant, diguem, de materials pròpiament lingüístics. Després hem fet una pestanyeta de treballs dialectals. I aquí veuran que treballs dialectals vol dir moltes coses. I ara veurem exactament què és. La bibliografia, una persona que va escriure moltíssim, i és una bibliografia com el mateix portal en creixement. Fins ara hem trobat, ja veuran la quantitat de materials que el Cuber va escriure, però jo li he dit a en Santi, això és una cosa que anirà creixent. Més endavant anirem incorporant noves dades en mesura que buidant documentació, diríem, d'arxius, documentació, diríem, de biblioteques, trobem altres materials nous. I finalment, òbviament, el diccionari. El diccionari en un format que tenim ara, un diccionari, diríem, prou estàtic, però que seria molt convenient que esdevingués una eina molt més dinàmica. Però bé, en un primer moment tenim això. Per tant, si ara som a la pàgina, realment tenim aquests apartats d'aquí. Alhora, si desdoblem una miqueta algunes de les pestanyes, trobem que dels treballs dialectals hi ha, d'una banda, elements encara que s'han de fer. Per tant, i és el que està en negreta. Ara, com ara, estem treballant amb la cartografia dels quaderns de camp. Ja veurem que hi ha la cartografia de la flexió verbal en els dialectes catalans, ja està feta, ja està, a més que hi hem posat també la síntesi de veu perquè se senti, però ara estem treballant en els quaderns de camp, que també després es presentaré. I també en aquests treballs dialectals es podrien afegir articles i altres escrits vinculats amb aquest tema dialectal. A la bibliografia, ara tenim treballs que el Cuber va escriure, però penso, i també ara hi estic treballant i ja tinc una base de dades considerable, treballs sobre el Cuber, el que nosaltres ara diem impacte, no? I hi ha molts de treballs, menys, diríem, fins als anys 62, menys, es van fer menys treballs, però d'aleshores ençà, sobretot amb treballs de Josep Massot, de Gabriel Gené Manila, de moltes persones que ja s'han interessat per la figura del Cuber, ara ja podem tenir una base de dades considerable, jo diria 2.500 registres. Per tant, també seria bo de tenir, si més no, perquè la gent que després pugui fer estudis tingui accés al que s'ha dit també sobre el Cuber. I després també amb negreta, que són dues coses que també estan pendents i que entre el 2013, al llarg d'aquest 2013, podríem voler incorporar al portal, és d'una banda les rondalles, però no totes les rondalles, però si més no, i vam parlar
amb el president de la secció filològica, les rondalles que estan traduïdes al japonès. Això, com que s'ha fet un tiratge curtet, doncs es podrien posar i no hi ha cap mena de problema. I després l'epistolari. L'epistolari, que hi ha, ara com ara, hi ha uns, diríem, molt de material documental, però encara s'han trobat més cartes, amb la qual cosa també, amb aquesta idea, això ho permet el portal, que sigui un element obert, que sempre s'hi puguin incorporar noves dades, a la mesura que es trobin més material, doncs es va incorporant. Això seria una mica la previsió. Passem ara a analitzar pròpiament el que és cadascun d'aquests elements que he citat. El butlletí. El butlletí sempre tenim desplegables i en aquest butlletí tenim d'una banda una presentació, jo no hi entraré, però perquè vegin una miqueta com s'hi accedeix, hi ha els signes fonètics que s'han fet servir, perquè el Cuvé va fer servir un alfabet romànic i aleshores nosaltres hem adaptat a l'alfabet fonètic internacional. Les referències bibliogràfiques, llista de noms i de topònims, això ens va molt bé, perquè d'alguna manera podem saber si parla d'un determinat personatge o d'un determinat indret i podem saber a quin butlletí s'hi troba. I després, pròpiament, l'obra en si. Aquesta obra, en el fons, està dividida en dues parts. Ara torno al PowerPoint. El butlletí, de fet, té dues etapes, butlletí pròpiament, i això es pot veure justament a la pàgina de presentació. Una que abasta, que abraça els anys de 1902 a 1926, és etapa pròpiament alcubariana, que el Cuvé jo diria que va escriure, va redactar aquest butlletí, bàsicament amb un 98%. Per tant, va ser prolífic, i són 14 volums. I després, la segona etapa és del 32 al 36, Moll va reprendre aquest butlletí, més, diríem, escarit de pàgines, més reduït, però ens va molt bé perquè ens dona una visió informativa sobre el tarannà del diccionari. I després, i és un material nou i que jo he d'agrair moltíssim a Francesc de Borja Moll, quan es va preparar aquesta edició, que són les cobertes dels fascicles del diccionari català valencià-balear, que agafa, diríem, aquí és una divisòria, bàsicament perquè són les imatges escanejades i pesen molt i hem fet una divisió en quatre parts, però en el fons, tornant aquí, hi ha dues etapes molt clares. Primer, del 26 al 37, que és mentre el Cuvé vivia, fins que va morir el 32, i després del 32 al 37, tota la feina que va poder fer Moll en la publicació en fascicles, perquè el diccionari es va publicar en fascicles fins al 62, en aquesta primera etapa. Després, el forat de la guerra i de la postguerra, i el 49, quan es va reprendre aquesta publicació. I en un primer moment, i això també es pot comprovar a les pàgines del portal, ara ho ensenyarem una miqueta, si mirem les primeres que tenim, bàsicament les cobertes en principi no són gaire informatives, aquí tenim escanejades uns materials, no són informatius, aquest és el tomó, fascicle 2, simplement és la coberta, però a mesura que van passant els anys ja tenim més informació. Tenim, per exemple, condicions de subscripció, etc. Després tenim molt vinculat, òbviament, perquè la impremta El Cuvé, a partir de la qual es va començar a imprimir el diccionari català valencià-balear, va esdevenir l'editorial Moll, doncs tenim moltes informacions, aquí, òbviament, els espònsors, aquí tenim tota la propaganda que facilitava, i després, òbviament, tenim tots els treballs que anava publicant l'editorial Moll. En un principi, en aquests primers, perquè m'he detingut aquí, això he de recular, sí, he de tancar. Bé, aquí ara s'ha obert aquest butlletí. Què tenim? Bé, el fascicle 39, no fa gaire cas. Bé, però si anem als 57, als 62, als darrers, aquestes darreres cobertes, tenim molta més informació i d'alguna manera és com el mateix butlletí del diccionari que aquí ens expliquen, bàsicament, l'expedició a Mallorca, tenim moltes informacions de Moll, tenim també fotografies, tenim accés, per exemple, als 1962, quan es va publicar el diccionari i es complia el centenari del naixement del Cuvé, doncs exposició que es va fer a Mallorca en relació a aquest centenari, tenim les fotografies, per tant, tenim molta informació de primera mà sobre això i també podem, òbviament, accedir a aquests butlletí del diccionari,
aquí tenim molt bona connexió i per tant es carrega molt bé, i tenim totes aquestes informacions, com que estan en PDF, els podem fer cerques tranquil·lament, podem buscar paraules que ens interessen, podem arribar a obtenir moltíssima informació. Això és el butlletí, i ja passaríem pròpiament als treballs dialectals, que hem dit que hi havia d'una banda els dietaris. Els dietaris pròpiament ha estat inicialment un extret del butlletí, però també tenim altres informacions de totes les enquestes que va fer el Cuvé i que van convertir en dietaris. Per exemple, el que es va publicar al Diari de Mallorca, el 1901, a la Gaceta de Mallorca, que recull la primera així de filològica del Cuvé, i després la segona i la tercera a l'estranger, a l'Aurora. I aquí també tenim accés als materials i el mateix. A la llarga es podria anar pensant a incorporar altres dietaris, però també hem de tenir en compte perquè alguns s'han publicat recentment i potser doncs, hi ha algun problema també de drets, no? Que l'editorial pugui permetre aquesta publicació. Però en qualsevol cas aquests estan fora, diríem, de drets d'autor, amb la qual cosa doncs, tenim informació, i aquí tenim quan ell arriba a Barcelona i se'n va allà cap a l'estranger i amb aquell to, que jo els convido que llegeixin els dietaris que tenim tan a l'abast, aquest to embarcat dins el vapor, jo primer me diuen, avui com surt Escamarot, que mos som engronsants tant de Sa Dragonera fins a prop d'Esport de Barcelona, etc. I qui més vengut, de nou, etcètera. Aquí tenim molta informació, Can Manso, que era on s'allotjava. Tenim, per tant, molta informació dels viatges, molta informació lingüística i molta informació documental dels indrets, perquè d'alguna manera ell ja feia una fotografia del que visitava i ho comunicava. L'altre material pròpiament de tipus dialectal són els quaderns de camp. Els quaderns de camp, i ara sí que tornarem al PDF que teníem, en el PowerPoint, aquí tenim això, unes mostres, aquí també tenim fotografies. En els dietaris vaig trobar algunes postals que el Cuvé havia enviat i també les vam incorporar quan va ser a Londres. Doncs aquí tenim el text. Els quaderns de camp. Els quaderns de camp són uns materials, jo diria uns tresors, que sortosament Moll va saber conservar i es va conservar molt bé. Tenim en total 75 quaderns de camp, 65 són pròpiament de tant de sintaxi com de lèxic, que aquí tenen una miqueta l'element quantitatiu, i tenim després 10 quaderns de la flexió verbal, que és l'altre treball al cuberià al qual ens referirem. Aquí tenim dades. L'altre dia el doctor Joan Benya em demanava aspectes quantitatius del Cuvé, quantitatius, perquè ell de vegades s'ha de parlar no de qualitat, òbviament, però també de quantitat. Doncs aquí, per exemple, aquests quaderns, que també després es mostraré un parell de pàgines. Quants àmbits geogràfics recull? Doncs recull 1.016 àmbits geogràfics. I amb això vull dir localitats, de vegades comarques, de vegades indrets més grans, per exemple, doncs la costa de Llevant, s'hi refereix. Informants, tenim 1.757 informants, que després també veurem, tenim una base de dades de col·laboradors, per tant, el Cuvé devia tenir, el que deia abans el doctor m'ha dit, que tenia un magnetisme important, perquè molta gent s'hi va prestar a col·laborar amb aquesta obra del diccionari. I després ja tenim xifres des del punt de vista lingüístic. Tenim 5.000 i escaig registres de fonètica, 9.000 i escaig registres de morfologia, 3.000 de sintaxi, de lèxic, aquí hi ha un punt incorrectament, és 59.000, que és el que tenim una xifra més elevada, i després tenim informacions folclorístiques, imatges que també veurem quan fem una cerca, i després dibuixos d'arquitectura que corresponen pròpiament a la primera eixida que va fer el Cuvé. El Cuvé va fer la primera eixida del 1900, i quan ell parla d'aquesta eixida diu que és una eixida entre arqueològica i lingüística, perquè ell, que estava molt interessat en l'art romànic, va aprofitar per fer dibuixos, per fer alguna mena de mostres del que després ell faria, plasmaria en forma d'esglésies a Mallorca, i del romànic. I, per tant, aquí tenim totes aquestes anotacions que, torno a repetir, gràcies, diríem, a les tecnologies informàtiques, podem posar tot això a l'abast. Ara ho veurem. Això és un quadernet. D'aquests 65 als quals feia referència, és un quadernet, en aquest cas, mossèn el Cuvé. Sabem que alguns són del Cuvé, uns altres són de Moll, uns altres són dels altres dos acompanyants del Cuvé a l'eixida de 1921. Llibreta i quadern, tampoc no sabem exactament a què referien, perquè segons com la llibreta de 1921, aquesta és a 26, el quadern és 27, aquí tenim les localitats que hi estan
dintre, i aquesta terminologia que feia servir el Cuber d'escatar. Escatar de tota vol dir que buidava les informacions dels quaderns i la transferia a aquest element que ja coneixem tant, que és la calaixera. Aleshores, hi va haver una feina, hi havia gent que ja li enviava les cèdules pròpiament, en el format que ell demanava, però després tots aquests quaderns, o una bona part, es van escatar, és a dir, es va transferir la informació del quadernet a la cèdula corresponent. Aquestes són unes mostres, perquè jo quan els he dit sintaxi, lexi, folclore, etc., no és que el Cuber digués ara faig folclore, ara faig sintaxi, ara faig lexi, no, ell ho feia tot, i ha estat, diríem, la feina d'introducció a la base de dades que nosaltres hem optat per catalogar una informació d'un tipus o d'un altre. I de vegades la informació pot estar a dos camps, perquè pot tenir en compte elements de fonètica, però també tenir en compte elements de morfologia o de sintaxi. Bé, aquesta és una dels primers quaderns d'Odelló, de la part com va anar a la Catalunya Nord, i li interessava moltíssim què passava amb els auxiliars, no? Si és l'auxiliar C o l'auxiliar B. I aquí tenim un altre quadernet que és molt bonic, i perquè veiem com ell anava fent dibuixets, això és de Pego, i hi ha una mica de tot, hi ha un gaveto, una ferrà, entre parèntesis la D, ferrà, i aquí tenim també informacions de què es feia, com se sembrava, primer es feia el solc, etc. Per tant, aquí tenim totes aquestes dades. Quan hi ha informació ratllada, hem de pensar que això vol dir que es catava. Quan ella hi transferia, ja ratllava. I aquí en tenim, bé, aquí tenim pròpiament la base de dades, que ara ja els ensenyo pròpiament el material. Aquest és el que tenim aquí, a la pàgina de l'Institut. És una pantalla molt simple. Nosaltres sempre hem optat per la simplicitat. No volíem una cosa molt complexa, sinó simplement que, de manera intuïtiva, s'accedís als materials amb facilitat. Partim d'una consulta, i, òbviament, tenim la consulta, o bé una total, és a dir, amb tots els registres alhora, o bé a partir dels camps als quals hem fet referència nosaltres. Podem dir, bé, m'interessa la sintaxi, se'ns obre, diríem, tota aquesta primera pantalla de cerques, podem triar l'autor, podríem dir, a veure, autor, hem dit, hi havia de quaderns del Cuber, quaderns de Moll, i també de Jaume Sastre, de Joan Benejam, que va ser dos dels acompanyants del Cuber, i que tenien alguns quaderns compartits, com podem veure aquí, Francesc de Borja Moll i Antoni Maria Cuber, vol dir que compartien quaderns. Quan s'acabava un, doncs continuava l'altre. També tenim aquí pròpiament els quaderns, per ordre cronològic, amb la nomenclatura que hem vist en aquell quadern inicial. L'àmbit dialectal, que els comentava, que és pròpiament el geogràfic, aquí tenim les localitats, aquelles 1116, que les hem, òbviament, ordenades per àmbits dialectals, si ens interessa, i seguint sempre la terminologia del Cuber, ell no parla de Catalunya del Nord, parla de Pirineu Oriental. Pirineu Oriental, sabem que refereix a aquesta zona del Nord. D'escriptor, i això va ser una feina que vam fer nosaltres, que la vam dir, a veure, quan posem sintaxi, i tot això sintaxi, doncs és difícil de fer-ne cerques, i llavors ja vam catalogar, i aquí tenim aquests descriptors, que la gent pot dir, aviam, m'interessa la qüestió de l'acusatiu. Aviam, què passa si quan fem recerca dialectal trobem paraules que van precedides amb la preposició A, acusatius o no. I després, de vegades, podem, en el marc de l'estructura sintàctica, poder fer cerques aïllades. Ens interessa un fragment i podem fer la cerca. Podem aquí mateix l'acusatiu A, acceptem, i bé, de seguida ens surt un desplegable que en cadascun dels registres, aquí sabem que són 3 pàgines, en total hi ha 59 registres que parlen d'això, si pitgem cada un, se'ns desplega, ens diu la informació més concentrada, i aquí diu honraràs ton pare i ta mare. Per tant, honraràs ton pare i ta mare, ja veiem que no hi ha la preposició A, i si observen aquí hi ha unes ulleretes, i aquestes ulleretes d'aquí, no sé si es veu gaire clar, és tota la informació que està relacionada amb aquest quadern. És a dir, era un quadern on la capçalera hi havia aquestes dades i en algun cas, que després veurem, podem trobar informació que apareix a les guardes, per exemple, dibuixos que feia Moll, dibuixos que feia el Cuber, qüestions econòmiques, l'itinerari, i per tant hem intentat de no només catalogar aquestes dades pròpiament lingüístiques que hi ha als quaderns, sinó també salvaguardar la informació paral·lela. Podem fer una altra consulta, per exemple, de lèxic, i podem dir, a veure, m'interessa, per exemple, doncs aquí, Jou,
que ja en tenia una preparada. Fixem-nos que podem fer aquestes cerques a la part superior del que hem fet abans, és a dir, per autor o bé per llibreta, però dir, no, m'interessa una paraula concreta, la puc escriure aquí a forma ortogràfica, jou, a mesura que vaig escrivint em dóna pistes, i això ens recorda bastant a Google, però com que jo acoto la meva cerca, jou, i tenim també jouet, però em mantinc a jou, accepto, i de seguida tinc 40 registres on surt la paraula jou. Aquí, si observem, tenim aquí una mena d'imatge, si pitjo aquí, també sabem que és un quadern de moll, i aquí tenim la imatge del jou, amb les parts aquestes. Aquí hauríem de millorar i poder ampliar més la imatge, però si més no ja sabem que aquesta té aquesta informació. Si anem aquí, aquesta és també de Francesc de Borja Moll, de Manacor, també aquí no tenim aquestes informacions que hem dit abans, és el llibreta de 1921 i és el que es deia, Mas de la Podiola, prop de Benavarri, és a dir, rescatem totes les dades que puguin tenir interès en relació amb això. A veure, el voldria fer desaparèixer, i ara em penso... Bé. Molt bé. Tanquem aquí, i una altra vegada, podem mirar aquesta imatge d'aquí, doncs bé. I és veritat que si comparem, aquí tenim tota la part del jou, si comparem cadascuna de les imatges, molt possiblement les trobem també al Diccionari Català Valencià Balear, gairebé copiades, és a dir, que la feina que vam fer fent l'enquesta, en aquell moment in situ, després pròpiament es va transferir gairebé sense canvis. Podem fer també consultes des del punt de vista de folclore, i aquí també tenim descriptors, per saber una miqueta, adagis, tenim cançons populars, tenim cançons religioses, endevinalles, embarbussaments, dites, frases fetes i refranys, jocs també, podem mirar jocs, per exemple, i aquí en tenim molts, en tenim 38, i, per exemple, aquí, les ninetes se'n van a costura, no fan més que rodar dient, les ninetes se'n van a costura, aquí tenim aquests jocs que es feien i que Moll, sobretot, va recollir. Bé, jo mirava ja si teníem algun quadern amb això. Bé. Tenim la flexió verbal. Hem vist els quaderns i una part de la informació dialectal està basada sobretot en aquest treball magnífic de 500.000 formes verbals. És una cosa increïble. Es van encastar més de 75 verbs a 149 localitats. I tenim gairebé 500.000 formes verbals. Un accés primer a una base de dades, similar a la dels quaderns, perquè, de fet, simplement podem fer consultes cerca simples i complexes, però aquesta seria l'estàndard. Vull agafar un verb, qualsevol, i puc fer una cerca molt genèrica. Per tant, aquí em surt tot el verb ajupir. Bé, 4.532 formes del verb ajupir. Però puc després acotar-la, i m'interessa només el futur, i m'interessa només la primera persona, i ja fins i tot podria dir, i m'interessa també només d'una localitat concreta, d'Alacant. I accepto, i ja la trobo aquí. Bé, aquí no hi és, aquest verb. Doncs, aleshores... A veure... Ajupir... Fem el present indicatiu... Ah, no li agrada fer la consulta. Bé, aquí tenim el verb absoldre, per exemple, que hi ha molt pocs registres i alguna cosa li agrada. No li agrada. Bé, aquí també tenim un teclat. És que si ens interessa fer consultes des del punt de vista de la fonètica. Tenim un camp de fonètica i podem fer consultes en relació amb acabaments i amb formes concretes que ens interessi. A veure, aquí havíem posat la localitat 117, si ara no en posem cap. Bé, aquí tenim això, verb acudir, i probablement en aquella localitat en concret probablement no es devia donar. Això és una base de dades i es va fer, i també en aquest sentit he d'agrair l'Institut d'Estudis Catalans que va fer aquesta primera edició de la base de dades i dels volums, però com que són materials molt complets, vam pensar que potser valia la pena fer
la cartografia de totes aquestes dades. I amb aquesta idea vam fer una pantalla on tenim aquestes mateixes dades, amb una cerca inicialment preliminar, i després també tenim el mapa, on podem veure la cartografia, tenim un mapa simbòlic, o bé tenim, si volem, el mapa fonètic. Podem fer del domini lingüístic, podem dir no ens interessa només les Illes Balears, per exemple, i aquí tenim les dades en relació amb les Illes Balears, i un element més que hi hem posat, i això ja és com el joc, alguns de vosaltres ja ho coneixeu, una mica de joc de dir, bé, tenim les informacions fonètiques, sortosament doncs, que el Cuber ens va donar, per què no li posem veu? Per què no ho fem que se sentin? I aleshores, una possibilitat hauria estat doncs, buscar una persona que hagués dit les 500.000 formes verbals, una darrere una altra, cosa que hauria estat molt esgotador. I, a més, jo també volia que fos una veu masculina i una veu femenina, atès que el Cuber no va tenir cap mena de problema en castar nens o joves o homes i dones, amb la qual cosa havia de tenir representació dels dos gèneres. I el que vam fer va ser jugar una mica amb la síntesi de veu. La síntesi de veu a partir d'un qüestionari, que era un qüestionari bàsicament silàbic, que les persones silàbics, amb sentit o amb no sentit, però les persones de diversos indrets anaven pronunciant, i després, mitjançant tècniques informàtiques, les formes fonètiques es van segmentar, també silàbicament, es va associar el so de la síl·laba amb la seva forma silàbica corresponent, es va posar, amalgamar una darrere una altra, i a partir d'aquí ens va sortir això. Això que tampoc no és tan, ara us podem sentir, no és tan estrany, sobretot quan està descontextualitzat. Perquè també és veritat, hem de ser honestos, no, la síntesi de veu no es fa amb grans seqüències de frases, amb la qual cosa costaria moltíssim, l'entonació, etc. No són formes concretes i que podem sentir, en aquest cas, cant. O bé, si diem no, volem una dona, doncs... I això podem anar resseguint a qualsevol punt del domini lingüístic, a qualsevol verb, aquí tenim doncs, les formes occidentals, el mateix. Canto. O bé, aquí... Canto. I això és, diríem, llarguet i ens podíem entretenir molt, però el que també vam aconseguir amb els informàtics, i això també els ho agraïm moltíssim, és fer com una mena de mapa sintètic. De cadascun dels verbs fem un mapa sintètic on, aquí tenim els resultats relatius al present indicatiu del verb cantar, triem la veu femenina o podíem triar la masculina i aleshores, si l'activem, es va il·luminant cadascuna de les zones. Bé, temps i veu aquí em penso que no van gaire coordinats, però en qualsevol cas diríem tenint la possibilitat de veure sintèticament les zones on es va, diríem, donant les diverses formes verbals. Bé, tornem aquí a la flexió verbal i ara arribem a això relativament nou, això és molt recent, els col·laboradors. Hi han vist xifres mil·lenars, 1.700 i escaig col·laboradors, i el que hem fet també ara és fer una base de dades en tots aquests informadors, que en el fons, ara si tornem a veure en el PowerPoint, tenim 4.088 persones que integren aquesta base de dades, de les quals 2.191 són pròpiament informadors, són persones que el Cuber, quan anava fent enquestes, anava prenent notes, i va aprenent notes ja des de l'any 1911-12, és a dir, que ens falta molta informació preliminar, però des d'aquell moment ja tenim aquestes dades d'informadors, i després tenim també 1.897 col·laboradors, o corresponsals, que podien fer, diríem, la feina també d'informador. De fet, el Cuber feia una distinció entre col·laborador. Col·laborador era la persona, bàsicament, que el que feia era aportar cèdules pel Diccionari Català-València-Balear, pel seu projecte de l'obra del diccionari.
Alguns d'aquests col·laboradors que potser eren més vius, que potser eren més, tenien més disponibilitat, eren llavors corresponsals, que aglutinaven totes aquestes informacions i les transmetien al CUBE. I alguns col·laboradors eren alhora informants. Podien fer també doncs, aportar informació quan ell anava a fer enquestes. I tenim 468 localitats dintre d'aquesta base de dades que ara veurem. Bé, aquesta és la base de dades, és una base de dades també molt simple i podem triar per un criteri bàsicament obert, és a dir, aviam, cerco, aviam què en surt, en relació a noms de persones, en relació a noms d'oficis, de localitats, però després també podem triar en relació amb localitats. I aquí tenim, el primer que ens surt per qüestions informàtiques és interrogant, de vegades tenim gent que no sabem d'on prové, però després tenim les localitats i el nombre d'informadors de cada indret. Sabem que tenim Agullana, Alacant 28, si baixem a Barcelona doncs en tindrem força, està distribuït de vegades per barris, Gràcia, La Sagrera, Sant Gervasi, però si sí, anem una miqueta més amunt, bé, també podem fer Barcelona aquí tranquil·lament, he començat a escriure Barcelona, tenim 211 de Barcelona, i podem fer aquesta cerca, i aquí ens surten aquests 211, però també 225 perquè s'ajunten els altres de Barcelona, i podem realment explorar qui eren, Isidora Aguiló, o Manel Aymán, etc. Aquí tenim el Garri Postius, ja que tenim una persona economista, podem també fer-ho per ofici. Aquí tenim advocats, notaris, veiem persones diríem, vinculades al món de la cultura, al món de les lletres, però també veiem amos de la fonda, amo de la posada, un hereder, podem dir a veure quants pescadors o quants mariners hi havia, per exemple. Podem dir mariners. Bé, mariner, a veure si tenim aquí. Preveres moltíssims, la classe eclesiàstica, una barbaritat, però rectors, i aquí sabaters, aquí tenim moltíssims. Mestres, mariners, en tenim 9, i un mariner pescador, que feia totes dues feines, i podem dir, bé, mariners, i d'on són aquests mariners? Doncs bé, que veieu, aquí també ens donen la informació, eren informadors, Conredor també, fou un mariner de Lleut una temporada, aquests senyors dels Llombards, però també podia ser de Castelló de la Plana, tenim a Eivissa, i aquí en aquest moment, com que han passat tants anys, no tenim gaires problemes amb els noms, amb la, diríem, la intimitat, ara hauríem de fer signar un paper, etc. Però en aquells moments no, i al revés, és interessant perquè tenim molta informació sobre això. I aquí és a cerca lliure, podríem dir, per exemple, doncs, no ho sé, Escolapi, aviam, si n'hi ha d'Escolapis. Escolapi, i sí, en tenim uns quants, 24 d'Escolapis, o podríem fer cerca sobre indrets, sobre oficis, o sigui, la classe eclesiàstica, òbviament, domina bastant. I ja passaríem pròpiament al darrer camp, que és el camp de la bibliografia. I aquí també jo havia posat una mica de xifretes aquí, en aquesta part del PowerPoint. Bé, tenim 2.759 entrades. És a dir, el CUBE va escriure en forma diversa, tant en publicacions, en llibres, revistes i periòdics, 2.759 entrades, 2.664 són articles i 95 llibres i opuscles en general. O sigui, una barbaritat. Ell va escriure una barbaritat i jo no dic que això estigui acabat. Podem un dia tenir una sorpresa i he trobat un altre article o un altre text, estic segura que en sortiran més des d'aquesta perspectiva. I bé, i la cerca a la base de dades és bàsicament igual que trobem a les altres cerques. Anem aquí, aquí hi ha una part de presentació que poden llegir vostès quan vulguin, i podem fer de tipus documental, és a dir, podem fer articles, cartes al director, conferències o dietaris, epistolaris, folclor, aquí va ser també una divisòria arbitrària, d'acord amb la tipologia doncs, de cadascun dels articles. Hem fet també, i això es pot fer quan mirem a les cerques, hem fet també publicacions actuals, sempre que hagin estat edicions paleogràfiques. És a dir, quan hi ha hagut una intervenció, llavors no pròpiament és treball del CUBE, potser estaria en el marc d'aquest impacte del CUBE. Aquí hem posat publicacions actuals en la mesura que són edicions que reprodueixen exactament l'obra alcuberiana. I aquí podríem dir, aviam, traducció. Què ha fet ell de traducció? Doncs fem una cerca
i ens surten 12 registres. Una traducció interessant, que fins ara no es coneixia gaire, el Cuber, arran de les rondalles, que abans ens ha dit el senyor Isidor Marí que se'n fa de la presentació de les rondalles, arran de les rondalles i de les contarelles, ell ho va fer, sobretot les contarelles, una mica imitació d'un escriptor, que era Antonio de Trueba. Antonio de Trueba, un escriptor de Santander, si no m'equivoco, que volia retratar, diríem, la part costumista de les localitats tant de Castella com del País Basc. I el Cuber l'admirava molt i fins i tot va començar a escriure també en castellà seguint aquests paràmetres. I en una revista, el Seminario Católico, aquest del 1888, trobem una traducció que va fer el Cuber d'un conte que ell va titular Memòria de Gall, és una persona que no tenia memòria, que és de Trueba. I és molt interessant veure les concomitàncies entre l'original de Trueba i la traducció. Per tant, ell també es va dedicar a fer aquests treballs de traducció, però també podíem cercar un altre, podíem dir, aviam, què hi ha de dietaris, per exemple, doncs, que és el que hem vist abans. Doncs aquí tenim exhaustivament tots els dietaris, tenim 151, notícies sobre dietaris, en particular, o notícies de viatge. I després tenim una altra possibilitat de cerca que és de tipus matèria, no? Que nosaltres anomenaríem matèria. Si fa referència a agraïments, anècdotes, a qüestions d'antroponímia, pròpiament lingüística, coses d'autobiografia, hi ha també elements autobiogràfics, el congrés en general, és a dir, el congrés de la llengua catalana, o congressos, diccionari català, valencià, balear, estudis pròpiament dialectals, quan fa referència a algunes errates que surten, l'Institut d'Estudis Catalans, aquí podem trobar tota la doctrina en positiu i en negatiu, també de vegades del Cuber, en relació amb l'Institut. I bé, tenim doncs 22, gros de tot, això és el 6. Aquí és en positiu, aquest gros de tot, és positiu més endavant, quan ja entra una mica en controvèrsia, doncs podem veure que els aspectes són més aviat crítics, però aquí resseguim també normes. És cert també que podem trobar entrades que pertanyen a dues tipologies diferents. És a dir, normes estan al marc de l'Institut, però també normes estaria dintre del marc de les normes. I després doncs, tenim aquesta possibilitat de fer cerques obertes a partir doncs, de... I, evidentment, aquí podem ordenar, podem ordenar-ho per any, si ens interessa, o podem fer altres menes d'ordres. I aquí també, per paraula clau, a veure si ens interessa, si el cas que sortís Trueba, cercaríem, ah, mira, Memòria de Gall de Trueba, doncs ens surt aquesta. Això és obert i lliure en la mesura doncs, que... I observem que cadascuna de les entrades porta la catalogació. Aquest treball en concret està en el marc de la traducció, de tradicions populars i a l'hora de folclore. Per tant, i això també li he d'agrair en Santi, que ho va fer, cadascun dels registres, els que sobretot hi tenim la possibilitat, està vinculat, bé, aquest no, però hi ha alguns que estan vinculats a la Biblioteca de Catalunya. De manera que, si ens interessa, ara podem fer una altra cerca, perquè alguns no són a la Biblioteca de Catalunya i, per tant, no tenim accés, però si féssim, per exemple, alguna conferència a Montserrat, per exemple, aquest segur que hi serà, molt bé, doncs trobem Montserrat, la revista, i la trobem documentada a la Biblioteca de Catalunya, amb la qual cosa, si mai ens interessés doncs, de veure l'original, doncs podríem accedir-hi. I a la llarga també ens podíem plantejar doncs, de posar-hi originals, digitalitzats, etc. Per què no? Dic, aquest portal creix i de moment ho admet tot. I amb això no tinc gaire cosa més a dir. Si voleu preguntar, doncs, també ho agrairia. I voldria acabar... Aviam, a mi el Cuber em té fascinada, a mi personalment em té fascinada, perquè jo vaig començar realment, sempre ho he dit, per una qüestió pròpiament lingüística, per reflexió verbal en els dialectes catalans, tractat des d'un punt de vista de la gramàtica generativa. Per tant, només mirava dades en aquell moment. Mirava dades, les formes subjacents i les formes fonètiques. I vaig fer unes catalogacions, etc. Però és que al darrere de les dades hi havia la persona. I a mesura que hi entres, et va fascinant. I veus que, encara que s'hi ha treballat molt, encara que hi ha moltes dades disponibles, encara queda molt i molt per descobrir. Perquè, i ara recolliré una frase que va dir Costa i Llobera del Cuber en una carta que va adreçar a Joan Lluís Estelric el 15 de desembre de 1904. I Costa va dir del Cuber a Estelric: «Es el hombre más incansable que conozco». I em penso que nosaltres no ens cansarem mai doncs, de treballar amb els seus materials. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé.
Maria Pilar, moltíssimes gràcies. És un esdeveniment important i molt preciós el que has dit. Jo em temia que anava, temia d'una manera simbòlica de parlar, que anava a sentir-te una conferència dels cops i ja he vist que és totalment diferent de la que et vaig sentir a Ciutat de Mallorca fa parell d'anys o tres o quatre. No, un any i mig. Un any i mig, sí que passa. Doncs bé, si teníem alguna observació, comentari, pregunta, jo estic esbronat, és meravellós, una feina fantàstica. Una cosa més sensata. Quina eina, quina meravella. I tot just, jo per mi, tot just és el començament, perquè a partir d'aquí podem posar-hi tantes coses i sobretot donar-lo a conèixer, no? Perquè abans comentàvem, ai, que és conegut com que tenia molt mal geni. Doncs no tenia molt mal geni, potser, eh? Potser tenia, en tenia com tothom en té, però a part del geni... I per la feina que has fet, jo que soc una mica tecnòfob, això de la tecnologia, però no sempre m'agrada, però en aquest cas estic impressionadíssim perquè l'eina és extraordinària, aquests mapes que veus un fonema simultàniament en tots els territoris del país. En fi, què és de dir? Extraordinari. M'estranya que el director d'una acadèmia nacional molt important, d'un país molt important, hagi dit, sovint diu, i no solament situacions formals, sinó informals, formals, totes, sempre diu que l'Institut d'Estudis Catalans té una tecnologia i una lexicografia i una capacitat tècnica d'accés a la llengua i de presentació de la llengua, d'estudi de la llengua, que no es pot comparar a la que tenen ells, que estic parlant d'una reial acadèmia, no? I ho diu, sempre ho diu, és que teniu... I clar, és que l'Institut és una altra cosa, és molt superior, una comparació que no és odiosa, eh? De fet, i en fi, és extraordinari, o sigui que felicito també la secció filològica, sou una meravella, i és veritat, no continuo perquè semblarà que ens estem... no sé si el diccionari la paraula autobombo, però... Autoensabonant. No, no, això no està bé que els de la casa diguem això, però jo no soc d'aquesta acció, però és extraordinari. Molt bé, escolta. No, ara anava a dir una malícia, i és que la tecnologia, en aquest cas, no iguala el pressupost que té aquesta reial institució de la qual parlem. Si tinguéssim uns pressupostos equivalents, potser la tecnologia encara aniria més lluny. Però sí que val la pena treure'n tot el partit. Crec que la Maria Pilar Perea ho ha aconseguit, en Santi Muixac val la pena també, i tot l'equip que ha treballat, que deixem constància de la bona feina. Jo volia simplement apuntar, perquè tant si és ara en directe com en diferit amb l'enregistrament d'aquesta presentació, val la pena que els universitaris d'altres llocs sentin aquesta presentació i pensin que en les seves respectives localitats, tant si són a dins del territori lingüístic com si són localitats en què hi va haver alguna visita d'Alcover, que podrien, a part de trobar informació en la base de dades corresponent, podrien també convidar Pilar Perea a participar en algun acte bilateral en què es comenti, ho havíem comentat amb la Pilar Perea, comentar amb persones de les localitats d'Alemanya o de França que va visitar el record que se'n té, els contactes que hi va haver amb els estudiosos, amb el Schedel, per exemple. Recordo que el doctor Badia i en Til Stegman varen publicar una revista que es diu Transfer, un diàleg amb motiu de la Fira de Frankfurt sobre els contactes entre els romanistes germànics i el naixement de la filologia en terres catalanes. Jo crec que aquesta és una possibilitat que també podem deixar com a invitació als que ens senten perquè puguin seguir el fil, estirar algun dels milers de fils que hi ha en aquesta amplíssima informació. Em sumo a l'agraïment a tots els que ho han fet possible. Puc dir un mot addicional, si em permets, senyor president de la Filològica? És que una cosa que sorprèn els nouvinguts i els que no són filòlegs de Montseny Alcover és el seu cosmopolitisme, per dir-ho d'aquesta manera.
aquesta, els viatges que feia, el coneixement dels filòlegs i dels lingüistes europeus de tot arreu, i en fi, des del primer moment tenia una noció no gens localista ni provinciana de la lingüística, ni la lexicografia, ni la fonètica, de tot, i el coneixement, aquests viatges que va fer des del principi, no? Sabia que estava fent una tasca europea i volia saber, sobretot lingüistes, si no m'equivoco, corregeix-me, alemanys i francesos, no? Alemanys i francesos, bueno, suïssos també, experta, italians també. Italians també. Exacte. Jo, per mi, alguna vegada l'he qualificat com l'etern aprenent. Ell no pensava que ho sabia tot. Això també és una visió molt bona que tothom hem de tenir. Mai no ho sabem tot, i ell, per mi, que no tenia aquesta idea que no ho sabia i, per tant, volia explorar, i sempre el seu diccionari, d'alguna manera, va tenir el consens dels romanistes i dels filòlegs més importants del moment. Això ho sabem per l'epistolari. Per l'epistolari podem veure les demandes que els feien. Avui mateix, avui estic treballant justament en una cosa d'en Joan Lluís Estelric, i amb Menéndez Pelayo, perquè tenia molta relació l'Estelric, en Costa i Llobera, i l'Alcover només s'ha conservat una carta. Doncs és que fa molta gràcia. L'Alcover envia un dels volums de les rondalles a Menéndez Pelayo. En aquell moment Estelric està treballant molt amb ell, i d'alguna manera Estelric es fa ressò de totes les informacions que rep en relació amb Mallorca i en relació amb l'Alcover. I li contesta Menéndez Pelayo a l'Alcover agraint-li el volum. I llavors l'Alcover li fa una carta llarga demanant-li coses. I això, i vostè què li sembla? I allò altre? Per tant, clar, ell tenia sempre aquella curiositat de saber. Menéndez Pelayo no li va respondre, o no tenim accés a la carta de resposta, però sí que tenim accés a respostes parcials a través d'Estelric. Però es veu l'actitud del Cuber. El Cuber primer li envia, l'altre li agraeix, i el Cuber, bum, un devessall de preguntes, però preguntes molt acurades, preguntes molt, molt... En aquell moment interessava molt, estava treballant amb la gramàtica de Fortesa, que va publicar el 1915, i com que això és el 1904, el 1998, havia mort, 898 havia mort a Fortesa, ell es va proposar de publicar la gramàtica, i clar, dubtava com ho havia de fer, a part de sintaxi, l'he de posar tota, i com la reconstrueixo, i bum, i Menéndez Pelayo devia quedar-se astorat de tanta pregunta. Per tant, és això, aquesta actitud que, clar, potser era poc prudent, però alhora era una persona que buscava el consens i buscava informació. Sí, sí. Sorprenent. A més, sembla que és com una croada, no? Perquè si penses una cosa que costa molt, no dic la gent jove d'avui, nosaltres, la meva generació, fer-nos càrrec de com era el català a principis de segle, a darreries del segle XIX, principis del XX, en què hi havia un confusionisme de que si era, li deien llemosí i coses estranyes, i si era un dialecte del, dic a nivell gairebé popular, o de classe mitja, poc semiculta, de que si era mig un dialecte del provençal, o si hi havia havia de lluitar amb un mar de confusions. Avui tenim altres perills gravíssims sobre la nostra llengua, però sabem que és una llengua, no he tingut cap dubte d'aquesta manera. La confusió que hi havia al carrer sobre la dignitat de la llengua catalana i sobre la, com podríem dir, la substància, el fet que és una llengua, al carrer és la inseguretat que tenien els pagesos i la gent, fins i tot les classes mitges urbanes, sobre el que estaven parlant, cosa que alguns de nosaltres hem notat, fixeu-vos, insisteixo, no sou lingüista, però llocs, pobles de llocs que conec bé, com és València, o la part més meridional de València, la Marina Alta i la Baixa, m'he trobat amb gent que no estan segurs, encara avui, que el que parlen és una llengua té tots els ets i uts, no? I, en fi, allò era la situació predominant, suposo l'ambient predominant cultural al carrer o entre la població en el moment que ell treballava. Disculpeu aquest exordi, o no sé com es diu, escapada que he fet de Maria Pilar, moltíssimes gràcies, estàs fent una feina extraordinària. Gràcies a vosaltres, sobretot. Sí, sí, de debò, és fantàstic. No sé si hem de cloure o vols... O alguna pregunta, jo també voldria agrair... Per què no digues, tu tens l'última paraula. Parlaves d'universitaris, doncs mira, aquí tenim uns quants universitaris interessats per la matèria, alguns ja m'han tingut i m'han sentit, i també jo els vull agrair moltíssim aquesta presència, i aviam si ens inoculem una miqueta del geni del Cuber, i fem coses i treballem amb ganes, doncs mira, les generacions actuals, doncs jo penso que en conec uns quants que treballen de valent i...
I gràcies per venir, eh? Moltes gràcies. Gràcies i que tinguem la quarta part d'energia, només que sigui que tenia el Cuber i ja ens menjaríem el món. Sí, perquè es llevava a les 4 del matí, eh? I això a les 4 del matí a mi em costa molt llevar-me a les 4 del matí. Però ell, a les 4 del matí, eh? Déu-n'hi-do. Em costa molt. No parlem d'això. Doncs, llevem-nos molt d'hora, com deia aquell, i el país ho agrairà. Gràcies.